Ja pots trobar la meva primera novel·la, 13, a la llibreria La Roca Guinarda, carrer Xiprer, número 13 del barri del Guinardó, a la ciutat de Barcelona. «25 coses que potser no sabies, Tanoca». Número 1. Segons alguns històrics, les primeres piràmides d'Egipte no van ser construïdes per esclaus, sinó per homes lliures que cobraven un salari. Número 2. Si cada estrella de la Via Làctea tingués la mida d'un gra de sal, entre totes podríem omplir una piscina olímpica. Número 3. Hi ha qui diu que si ens separessin el cap del resta del cos, encara podríem mantenir la consciència intacta entre 15 i 20 segons. Número 4. Les plantes marines alliberen el 70% del subministre d'oxigen a l'atmosfera gràcies al procés de la fotosíntesi. Número 5. Una ejaculació mitjana pot contenir uns 250 milions d'espermatozoides i aquests poden durar vius a l'organisme de la dona entre 3 i 5 dies. Número 6. La pesta negra va acabar amb la vida de 75 milions de persones. Número 7. Els antics egipcis van ser els primers de tenir animals a casa no com a bestiar, sinó com a companyia. I aquests, per norma general, eren gossos micos i principalment gats. Número 8. El 90% de la biomassa vivent del planeta es troba al fons del mar. Número 9. Cada persona té la seva olor corporal única, al igual que les empremtes dactilars, a excepció dels bessons. Número 10. Els antics romans, en ocasions, pagaven els seus soldats amb sal, i d'aquí la paraula salari. Número 11. Les ulleres de sol van ser creades al segle XII a la Xina per tal de que els jutges poguessin amagar les seves expressions facials mentre decidien un cas. Jo, personalment, prefereixo aquestes. Número 12. Menjar plats picants fa que el nostre cervell alliberi endorfines, i aquesta és la nostra substància natural responsable de que sentim benestar i felicitat. Número 13. Totes les estàtues egípcies tenen el peu esquerre avançat, ja que aquest és el costat on hi tenim el cor. Número 14. La llum solar només pot penetrar uns 240 metres a l'aigua marina
És a dir, que tenim més mapes cartografiats del planeta Mart que del nostre propi fons marí. Número 15. Quan somiem, només podem veure rostres que ja hem vist, encara que sigui només de passada, ja que el nostre cervell és incapaç d'inventar cares que no conegui. Número 16. L'actor Matt LeBlanc només tenia $11 al compte corrent quan va començar el rodatge del primer capítol de la sèrie Friends. L'intèrpret a l'última temporada cobrava $1 milió per capítol. Número 17. Només un 0,5% de les dones són daltòniques enfront del 8% dels homes. Número 18. La pastanaga conté vitamina A que ajuda a regenerar la pell, el cabell i la vista. Número 19. L'or és l'única substància de la Terra on no existeixen registres de casos d'al·lèrgies entre humans. Número 20. Direm simofòbia quan ens referim a algú que té fòbia a les onades de mar. Número 21. L'elefant és l'únic mamífer terrestre que no pot saltar. Número 22. Un home anomenat Charles Osborne va tenir xinglot durant 69 anys. Número 23. Els humans parpellegem més de 10 milions de vegades en tot un any. Número 24. Els mussols són les úniques aus que poden reconèixer el color blau. I número 25. Fer cagar el tió no és una tradició cristiana, sinó laietana, de quan els ibers, en època dels romans, celebraven el solstici d'hivern. El solstici d'hivern era l'inici de l'època de les collites, en el 25 de desembre, i els laietans anaven al bosc a buscar un tronc per portar-lo a casa i demanar-li bones collites i bona sort per l'any que estava a punt de començar. A mi, particularment, l'últim tió em va portar una PlayStation. I fins aquí el vídeo d'avui. Si t'ha agradat, sisplau, regala'm un m'agrada, deixa un comentari a la caixa de comentaris i subscriu-te al meu canal. També recorda que activant la campaneta t'avisaran de les meves futures publicacions. I per acabar, i com sempre, i per fer-me pesat, deixeu-me recomanar-vos la meva saga, La llegenda de l'insurgent, amb la seva primera part, 13, la segona, Els existencialistes, i la tercera, La xarxa fosca. A part de trobar 13 a la Roca Guinarda, podràs trobar les meves novel·les a Amazon, en e-book i en edició de butxaca. Poca broma, pel que tu han sigut menys de 10 minuts, per mi han sigut uns 4 o 5 dies.